Actitud. I la teva actitud és el repte que et poses davant d'un projecte. I tant és que sigui un projecte de fotografia com de ceràmica, com d'una altra cosa hipotètica que pogués fer. És l'actitud i és la manera d'abordar i de treure el màxim partit que tu pots d'aquesta idea de projecte, no? Perquè al final l'actitud va lligada amb el que tu has viscut, amb la manera com vius aquell moment i les coses, com que estem en el món de la subjectivitat, doncs són com són perquè han passat coses anterior a les que han succeït abans d'aquest projecte. En el proper ja hauràs fet aquest projecte que et condicionarà el següent. Per tant, sí que les vivències compten i fa que l'actitud sigui la mateixa amb resultats diferents. Toni Comelles és reconegut per la seva feina al món de la ceràmica, però Toni Comella també és fotògraf de formació. I ha estat sempre el Toni Comella fotògraf? No, jo faig fotografia des dels 16 anys. No l'he deixat mai, la fotografia. I des dels 18 que he tingut laboratori hi tinc i segueixo positivant imatges en blanc i negre. El que passa que al tenir la feina de la ceràmica, quan he tingut un projecte important de ceràmica, no he tingut temps de dedicar-me a la fotografia. Quan he tingut projectes de ceràmica que han demanat menys de mi, he fet més fotografia. Per tant, tota la vida ha sigut una mica com ondulant en un aspecte o en l'altre, però que no he abandonat mai una cosa ni l'altra. És complementari el fotògraf i el ceramista? O no tenen res a veure i són com una mena de Dr. Jekyll i Mr. Hyde? No, repeteixo, les coses són com són perquè tu ets d'una manera determinada i són com són per aquesta manera de veure i d'estar en els llocs i que entren per la pell i la teva actitud davant d'una cosa o de l'altra és la mateixa i no crec que hi hagi, no sé, una contraposició entre un tipus de feina i l'altre. Podem parlar d'influències a la teva obra fotogràfica? Sí, i tant, hi ha moltes influències. Des de Jan Dieset, que vaig aprendre... Jan Dieset era un fotògraf francès que va fer els llibres de Romànic, d'unes edicions franceses de la Romànic, un gran fotògraf, que amb ell vaig aprendre molt. Després, com a referent creatiu, no puc oblidar Humberto Rivas, per exemple. No? Mirant l'exposició, hom hi veu que s'ha jugat amb l'espai, les perspectives, les formes geomètriques. Què vols explicar amb aquesta mirada cap al paisatge industrial i urbà? El que vull explicar és aquesta forma d'estar en el moment, de veure la imatge i viure, sobretot viure aquest moment que és molt curt al cap del dia quan s'acaba. És una forma de vida i una forma d'estar en els llocs. No vull expressar res més. Ara que ja fa uns quants dies que l'exposició és en marxa, suposo que saps com que te l'està anant. L'art vigent fa que sigui diferent exposar aquí respecte a qualsevol altre lloc? Al final els llocs els fan les persones. O sigui, el que em demanés l'Anna perquè fes aquesta exposició i l'ajut del Jordi doncs van ser un element determinant perquè em fes il·lusió aquesta exposició. El lloc és important, el Museu de Cardedeu. I repeteixo, la meva actitud seria la mateixa aquí que exposar en un altre lloc. No crec que em faci canviar la manera de veure ni de fer les coses. No? La visita guiada, penses que és una bona experiència? Sí, no m'havia fet mai cap. He estat molt content de la quantitat de gent que ha vingut. Molts amics, hi havia gent que no coneixia, cosa que em fa molt content també. No havia fet mai una visita guiada i realment doncs, jo m'ho he passat francament bé, ha sigut interessant els comentaris i tal. Hi ha una col·lecció de fotografies que les veu fer Cardedeu a Can Xicola, al Claustre Nau l'any 87. Són en les que s'ha basat tot l'experiment dels nens de Cardedeu que han passat per aquí. Explica'ns-la. Sí, és l'any 87 hi va haver una experiència aquí a Cardedeu. S'acabaven de fer les naus, estaven buides,
i hi va haver un projecte de convidar diferents persones del món creatiu a passar un cap de setmana junts i a fer una obra a cada un que llavors es posaria. Hi havia literats, hi havia poetes, hi havia vídeo, hi havia tèxtil, hi havia escultura en plom, hi havia etc. No? I jo vaig fer aquesta imatge d'aquest pas de la llum per una de les naus. Aquesta va ser la meva obra. Finalment, i ara cap a on? Com anem de projectes? Serà car de veure el Toni Comella fotògraf? No, difícil no. No, simplement algú ha de tenir l'interès per veure les meves imatges. És tan fàcil com això. Jo estic disposat a col·laborar i ensenyar, perquè, per altra part, si no ensenyes el que fas, penso que manca un tros del camí en el món creatiu, no? Penso que tot el procés s'acaba quan ensenyes i quan veus i com veus la reacció de la gent davant d'una obra teva. Vale, doncs això és tot. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé.